El Reus es plantava la 26a jornada de l'Hockey Lliga sense dependre d'ell mateix per ser campió. Necessitava guanyar o empatar i que el Liceo perdés el Palau Blaugrana contra el Barça. Amb un Palau d'Esports ple a vessar, els únics gols que es van cantar la primera part van ser els del Barça, ja que el duel entre el Reus i el Tenerife no va veure cap diana fins al segon temps. Jordi Mulet al minut 30 va avançar els reusencs, però els visitants, que es jugaven al descens, van reaccionar amb un gol de Xavi Costa. El Reus, però, no volia desaprofitar una oportunitat històrica d'emportar-se a l'Hockey Lliga. Marc Gual al minut 37 va fer el segon. El pitxitxi Raúl Marín va tranquil·litzar el Palau amb el tercer i de nou Jordi Mulet va fer el definitiu 4-1. D'aquesta manera, amb la victòria rojinegra contra el Tenerife i el triomf del Barça per 7-4 contra el Liceo, el Reus Deportiu es va proclamar campió de l'Hockey Lliga 37 anys després. Aquella era l'última oportunitat perquè l'equip entrenat per Alejandro Domínguez guanyés un títol important aquella temporada, ja que havia perdut la final de la Copa contra els culers i la de la Lliga Europea contra els gallecs. Aquella Hockey Lliga va tancar un cicle guanyador del Reus, que el va portar a guanyar dues Copes de la Sers, la Copa del Rei, la Supercopa d'Espanya, el Mundial de Clubs, una Lliga Europea, una Copa Continental i una Intercontinental, i l'esmentada Hockey Lliga entre el 2003 i el 2011.